quan vàrem entrar a l'any 2011 en el govern, vàrem decidir que faríem un pla anual de manteniments, que no ens hi posaríem nerviosos perquè hi havia moltes necessitats i en som conscients a la ciutat, que hi havia molts carrers que s'havien d'asfaltar de nou, que hi havia voreres que s'havien de fer, que hi havia zones d'aparcament que estaven doncs, una mica abandonades i que ho aniríem fent d'una forma repetida cada any. Vàrem dir que hi posaríem 250.000 euros cada any. En aquests moments hem apujat aquesta aposta perquè al final, en aquests 4 anys, han set 1.600.000 euros, 1.500 i pico de 1.000 euros que hem invertit doncs, amb això, en el que en diguem això, asfaltat de carrers i de voreres. I estem en aquests moments començant a redactar doncs, tot el que representarà el pla per al del 2015 al 2019. Farem tot un pla de carrers i també anirem seguint. Segurament hi haurà gent que pensarà, ostres, em tocava abans el meu carrer, però l'única manera de fer-ho és aquesta, de decidir durant 4 anys doncs, de fer-hi una aposta. Per l'any que ve tenim un compromís molt, molt, molt gros amb el carrer Macarnau altra vegada, perquè hem fet lo de l'aparcament, hem començat a esbossar el que voldríem que fos el carrer Macarnau, però hi tenim un problema greu amb les aigües. Abans, quan plovia a Sant Francesc, era una gradera i, per tant, l'aigua filtrava naturalment. Ara l'hem asfaltat en gran part perquè hem fet edificacions i així. Per tant, l'aigua baixa pels carrers, arriben aquí i després se'ns en va cap a la plaça Major. Això és un problema que ja sabem greu que tenim, en el que hi ha diverses actuacions. Per l'any que ve hem d'obrir el carrer Macarnau de dalt a baix i hem de posar-hi canonades àmplies, com demana avui en dia doncs, tota la zona de Bunta ha d'anar per allà. I per tant, ja, aquesta serà una actuació important, però a més també anirem fent de petites, de voreres, de trossets de vorera, d'actuacions d'aquestes que de mica en mica van fent que la ciutat sigui una ciutat més agradable i una ciutat que doni millors serveis.